Em dic Iu Segalés i estic estudiant desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. El que m'agrada molt d'aquest grau és que els professors enfoquen les seves matèries d'una manera molt pràctica i molt enfocades també en el món professional. El que crec que se'm dona millor d'aquest curs és l'assignatura de programació, que vam començar amb Python, que és un llenguatge més simple per començar, i ara estem fent Java, que és un llenguatge molt més complex. Quan acabi aquest grau, el que m'agradaria fer és seguir estudiant una carrera universitària o un altre grau superior, també enfocats a la programació.